Anys 70 ens trobem a Torrebaró, un barri de xaboles construïdes i habitades majoritàriament per famílies migrades provinents del sud d'Espanya. La manca d'infraestructura els hi fa molt difícil la vida, camins sense asfaltar, talls de subministraments i serveis municipals que no arriben. Després de negociar sense èxit amb l'Ajuntament, el conductor d'autobús Manuel Vital aconsegueix liderar una revolució veïnal. Si les institucions no posen una línia d'autobús al barri, els veïns s'encarregaran de fer-ho, segrestant-ne un. Aquesta és la història de desobediència que retrata la pel·lícula del 47, però avui en dia a Torrebaró encara hi ha moltes demandes que continuen pendents. Nosaltres som la Laura i la Jana, això és Com dir-t'ho, i avui parlarem del 47, dels serveis que no arriben i de passat i present de l'organització veïnal. Benvinguts! Mentiríem si diguéssim que el cinema no s'ha interessat mai per les històries del proletariat. Ho hem vist de Pierpaolo Pasolini a Kika Kaurismäki, passant per Chantal Akerman. Mentiríem també si diguéssim que no ens fa il·lusió que la Barcelona combativa salti a la gran pantalla. Però durant aquests mesos hem vist com algunes crítiques sortien a la llum. Els veïns de nou barris reivindiquen que el 47 no va d'un heroi solitari, sinó de centenars d'assemblees comunitàries i moltes accions organitzades. «1995. 9 barris, 2 germans, 3 cosins. Collserola, un carrer de sorra, l'última farola d'aquells camins. Tot el que encara em corre per ti». Potser alguns heu reconegut aquesta música de la intro, perquè avui ens acompanya la persona que ha cantat això, Guillem Simó, nom artístic a Dala, i el Joel León, veí de Torrebaró i membre del casal de joves de Zona Nord. Nois, com esteu? Moltes gràcies per venir. Bon dia. Moltes gràcies, Benvinguts. Tots dos teniu aquesta vinculació amb el barri, d'alguna manera, però amb dues històries molt diferents. O sigui que, si us sembla, podem començar primer per preguntar-vos si heu vist la pel·lícula del 47. Sí, i tant. Sí, amb tota la família. l'hem vist, Amb tota la família. I si us va agradar. Sí, jo a primera sí. Sí que ja havia sentit alguna crítica com abans d'anar-la a veure i llavors no sabia que... O sigui, anava una mica a l'expectativa, però em va emocionar molt. I ja ho anirem parlant, però em vaig sentir identificat amb moltes coses i sí. Pues sí. Bueno, bon dia. Jo molt content d'estar aquí. I sí, jo la vaig veure perquè vaig tenir la sort de ser convidat a la preestrena, aquí a la preestrena de la pel·lícula, i vaig anar moltes ganes de veure a Torrebaró i les meves veïnes ahir a la gran pantalla, com diuen, i jo vaig sortir amb un sentiment molt agradós, la veritat. Sí? Perquè està molt bé representar les lluites que han portat al barri, i personatges com el del Manolo, que van ser molt importants per Torrebaró i pels barris, però sembla que necessitàvem fer-lo com l'heroi absolut. I gairebé es veurà la lluita comunitària i la cohesió que realment va haver-hi entre les veïnes del barri aquell dia. Jo dic que aquest acte no només va ser un home, va ser una lluita compartida, com heu dit abans, per tot un barri obrer, i que com a veí, fill i net d'aquestes veïnes que van viure aquí a Sagrest, que no es veu representat aquella cohesió del barri en aquella pel·lícula. Que s'ha centralitzat tot en un personatge, no? Potser. Sí. Esclar, vosaltres sou molt joves, de fet, tu, Joel, Sí. tens 16 anys. Sí, jo soc molt jove. Però n'heu viscut aquesta Barcelona que es retrata a la pel·lícula, la Barcelona postfranquista, però els vostres pares sí, no? Llavors, ens agradaria que ens expliquéssiu una mica quina és la vostra història i la vostra relació amb el barri. Vale. Jo sí que he viscut una part d'aquesta història com en la infància, que no és la de ben bé de l'autobús, però sí que és la del metro, per exemple, no? Que van ser lluites que van venir després. I la història, clar, jo no vull fer spoilers de qui no hagi vist encara la pel·lícula, però una mica la història, una de les coses que em vaig sorprendre al veure la pel·lícula és com la meva família, que d'entrada no és una història molt representativa del barri, i ara l'explicaré, a través de la pel·lícula ha sigut com una eina com jo per poder-la explicar al meu entorn una mica de quins són els motius per als quals jo vaig néixer allà i en un barri on, ja ho parlarem també després, però majoritàriament migrant, i en el meu cas no era aquest, no? La meva família era catalana, els meus pares havien nascut com per Sagrada Família, Gràcia, tal,
i amb 20 i pocs anys van fer 2 viatges a Llatinoamèrica i ells estaven molt amb la moguda llavors de la teologia de l'alliberament, no? Que és aquest... eren cristians, els meus avis eren cristians, i ells van agafar el cristianisme aquest, però molt des del barri i des de fins i tot molt des de les esquerres i com passa a Llatinoamèrica molt, aquesta església gairebé comunista, no? I llavors van anar al Nicaragua i al Salvador a fer 2 viatges de solidaritat, van conèixer allà, bueno, estaven en la revolució sandinista allà, bueno, seria llarg d'explicar, però al tornar aquí amb 20 i pocs anys van dir, hòstia, quin estil de vida volem viure, no? I juntament amb els meus tiets van decidir anar a Torre Baró, que era un barri obrer que era molt necessari lluitar, o sigui, on es feia molt evident que ja tenia perquè van arribar als anys 80, a l'any 88 van arribar, 10 anys després de l'autobús, ells ja sentien aquesta història, ja la coneixien, i llavors potser també era un motiu de dir, hòstia, quin barri més xulo, anem allà, i llavors de seguida es van començar a implicar. I es van implicar de moltes maneres, des de l'associació de veïns, també es van acabar de començar el pessebre vivent i van convertir, que és tot un esdeveniment pel barri, i van convertir el que era portar 2 anys de pessebre vivent, que era un pessebre vivent típic, diguem, que és sense diàleg, diguem, estan allà representant el naixement de Jesús, així, 4 actors sense diàleg, i ells van convertir-lo en una mena de pastorets on, escrivint tots els textos i tal, van estar 20 anys fent el pessebre vivent, del qual el Joel anys després també ha sigut actor, i llavors el que feien era ajuntar tots els xavals del barri i representar com aquesta part que narren els pastorets, no?, clàssica, amb tots els paral·lelismes i ficant-li, a mon pare li agrada molt escriure, i llavors ficant-li tota la narrativa de la història del barri, no?, de fet, de la introducció del pessebre vivent hi ha la cançó Barrio, que és una cançó que vam treure el 2018, que és mon pare llegint el text del pessebre vivent, vull dir, és un guinyo que vam fer a llavors. I llavors jo recordo molt... llavors també es van implicar molt a la parròquia, portant grups de joves també, entre els quals la Issa, que ara comentàvem, no?, i altres joves del barri, i ells els portant, ells venien també molt del mundillo més catalanet, diguem, cau, tot això, i llavors portaven grups i això. I llavors es van implicar també molt en les lluites de llavors del barri, que als anys 90 la gran lluita va ser que arribi el metro, no?, que va ser com si fessin la pel·lícula 2 del 47 seria això. I llavors jo recordo molt de petit anar a manifestacions tallant, no sé si era la Meridiana o a la plaça Roja, tal, amb el crit de Torre Baró, també és Barcelona, no?, i intentant que arribi el metro, que es va aconseguir, ara ja arriba el metro, i ara cada cop que hi anem, perquè la història aquesta meva acaba que quan jo tinc 12 anys, mon germà 14 i ma germana 10, els meus pares es separen durant un temps, després van tornar a juntar, però això és una altra història, i llavors d'aquest divorci, diguem, entra una mica en crisi, i podria ser com a la pel·li quan... No? Perquè a la pel·lícula la Carme representaria molt amb els meus pares, no? I quan la Carme es planteja sortir de la ciutat, no? També pensant en... Hòstia, els nostres fills estan creixent, ser jove, com deia el Joel, a la perifèria és molt dur, i llavors van decidir... jo ho vaig viure amb cert trauma, perquè jo era molt feliç allà, també, però van decidir anar a viure a casa de la meva tieta, a Gràcia, i no sé què. Llavors vam sortir amb 12 anys. O sigui, deu ser una mica aquest somni de la Carme en aquest moment de crisi que li agafa la pel·li de potser podríem viure millor en un altre lloc, i en el vostre cas sí que ho veu. Clar, a mi em va emocionar molt aquest moment de dir, uah, no m'esperava... O sigui, jo anava a veure una pel·lícula que parlés molt de la història que ja sabia de Torre Baró, però no tant que tingués... Soc jo literal, no? Sí, hi havia moments, o també amb lo de Gallo Negro, Gallo Rojo, no sé què, la filla cantant, tal, que dic, uah, hòstia, em sento més interpel·lat del que em pensava. Hòstia, clar, també la filla canta i tu també cantes. Sí. I llavors, va ser... Sí. I aquesta és la història. I en Joel, en canvi, sí que s'hi ha quedat a viure. Sí, jo vaig néixer a Torre Baró directament. I la història de la meva família és com... És que tota... A part de la meva mare, que la meva mare és migrant a Torre Baró, o sigui, és... Ara, la meva mare és la presidenta de l'associació de veïns,
ara ho puc dir, o sigui, puc dir, la meva mare és presidenta de Digue-ho l'associació ben de alt. veïns. La meva mare és presidenta de l'associació de veïns, ara és la referenta del barri, i si jo soc, o sigui, si jo estic aquí ara, i si soc si milito ara, així, soc gràcies a ella, i si tinc aquesta veu i alço la veu per barri, és gràcies a aquest exemple que tinc de la meva mare, però la meva mare no està al Sagrera, òbviament, va ser migrant molt temps després, i va venir al barri aquí, però tot el meu pare, que sí que va néixer al barri, té 38 anys, el meu pare, però el meu pare va ser molt petit, va estar ahí, però el meu avi, que jo no vaig arribar a conèixer, la meva àvia, la meva bisàvia, tots els meus tiets avis també, o sigui, van estar ahí empujando ahí a l'autobús, a la carretera fent-la, o sigui, molt guai, o sigui, jo he viscut, he escoltat les històries de les veïnes, i és una història que te pone los pelos de punta i molt guai. I com ho vius ara, el que dèiem amb el Guillem? Tenir 16 anys, viure en aquest barri, hi ha una mica la sensació de podríem viure millor en un altre lloc? O com decidiu quedar-vos allà? Per què? És que jo decido quedar-me a Torrebaró perquè és que és tu, o sigui, és tu de quedar-te a Torrebaró perquè, en plan, com diu el Guillem, o sigui, es va aconseguir tenir el metro, però jo soc jove, tinc una vida social, jo vull anar-me a la festa i venir a les tantes de la nit, i perquè soc jove, però l'autobús del barri acaba a les 22:30 de la nit. Controladíssim. Això ho deies al vídeo, no? Deia, a partir de les 22:30 em quedo tancat a l'habitació. Sí, a les 20... Jo no vull quedar-me en horaris, no vull prestar-me en horaris que no, o sigui... I bicing tampoc n'hi ha, oi? No, que va, o sigui, hi ha un bicing ahí a l'Eucaliptus, crec, o sigui, però és que forma part del Torre Baró, però és com una Torre Baró i que forma... Bueno, que no. Clar, també el barri de Torre Baró té com... És a la muntanya, i llavors quan diuen arriba el metro, arriba l'autobús... Bueno, l'autobús sí que arriba a dalt, però quasi tot està a baix. O sigui, que és on hi ha l'estació de metro, i molta gent li diu Torre Baró, però allò en veritat és Vallbona, Ciutat Meridiana i tal. Llavors, la gent que viu... Jo vivia una mica... O sigui, a dalt de la muntanya, però a baix, però la gent que viu a dalt de tot, diguem, per tornar del metro a casa, no és només arribar al metro, sinó després fer una superpujada, vull dir que és complicat. Sí, per exemple, et poso la història de l'altre dia. L'altre dia vaig... No em vaig anar a la festa ni res, vaig anar a ajudar al túnel de terror de la Trinitat Vella. Ja està. O sigui, vaig anar, i què passa? Que el túnel de terror de la Trinitat Vella és molt famosete, és famós, més conegut, i acaba a les tantes. O sigui, vaig acabar a la 1 del matí, perquè m'han recollit i tal, i com torno a la meva casa? Vale, el metro està obert, però el metro acaba a les 12 del matí, tal. Vaig a agafar l'últim metro i estava plovent. I jo de la boca del metro més propera a la meva casa fins a la porta de la meva casa tinc com 20 minuts andant. I estava granizant, m'entens? Que la meva mare, o sea, en todo queda aquí, la meva mare és conductora d'autobús i és presidenta de l'associació de veïns, o sea, se queda ahí. Uau! O sea, se queda por si volem seqüestrar un autobús, no, però, i la meva mare, com és conductora d'autobús, es lleva a les 5 del matí, i eren les 2 del matí, les 2:30, i jo em vaig tenir que quedar refugiat a un portal de l'Eucaliptus, de la part de Torre Baró molt baixa, i allà despert de les 2:30 fins a les 5, que es llevava la meva mare, i ahí, a les 5 del matí, mamá, ¿estás despierta? Sí, bajo a buscarte, venga. Plovent, perquè Torre Baró no té autobús, no té un nitbus, i ja està. I els joves també que queden refugiados en los portales, passant fred, saps? És això. Aquesta part de l'actualitat potser és una cosa que la gent que ha vist el 47 no s'imagina, no? Actualment, o sigui, hi ha com una mena d'idea de la perifèria que no acaba de ser realista, i no sé si teniu la sensació de que la pel·lícula ha ajudat o ha perjudicat a la imatge que es té des de la gent que no és d'aquests barris, no? Potser algú de Gràcia com pot haver canviat la seva visió de Torre Baró a partir d'aquesta pel·li? La pel·lícula jo crec que ha ajudat d'una manera a posar Torre Baró al centre, a donar a Torre Baró un focus mediàtic, ja està. Eso. Torre Baró segueix... Existeix. Torre Baró existeix, o sea, el lema de Torre Baró existe y resiste, pero ya está, un poco más. Torre Baró ara té un focus mediàtic i poco más, o sea, Torre Baró segueix oscures, Torre Baró segueix amb els robos de cable, Torre Baró segueix sense un nitbus i Torre Baró segueix en misèria, o sea, t'ho dic així. Tenim una pel·li? Vale, ja està. Què fem? No, i a vegades que fàcil també és com mirar-s'ho de lluny i en el lluny en el sentit de
no només de distància, sinó temporalment, no? I dir, hòstia, que bonic era allò i quantes històries com el 47 també hi ha en l'actualitat al mateix Torrebaró, o al final el 47 parla de Torrebaró, però de tants altres barris, no? Com la Santa Coloma, també es va segrestar un autobús. I a Roquetes. A Roquetes, vull dir, va ser com una... L'autobús en si va ser com una plaga, però a part, la història de Torrebaró és la història de molts barris, i jo crec que és molt... Està molt bé que es posi al centre, però alhora també és molt fàcil com mirar-se al passat, no? I dir, hòstia, o jo què sé, passa el mateix amb la Guerra Civil o coses així, que dius, hòstia, que guai el que van fer sí, que de col·lectivitzar les fàbriques al 36, però en canvi, a la que algú fa una acció mínimament similar a l'actualitat... De fet, el que dius és una de les preguntes que teníem escrites, no? De, ostres, com és que sempre valorem aquestes lluites des de la distància i des del passat? Perquè quan passen al nostre present es miren amb més mals ulls, amb més distància. En canvi, quan han passat això al passat, podem veure en mils exemples, es romantitza, no? Jo crec que en el present hi ha molta més... està molt més en calent, diguem, no? I hi ha gent que té coses a perdre, hi ha gent que es sent ofesa perquè té un lligam que... Quan tot t'ho mires amb més distància, bueno, passa en general a la vida, no? Que és més fàcil. Però, bueno, o sigui, tant de bo no fos així. I o sigui, el meu entorn, que potser també és un entorn poc d'opinió mainstream, diguem, prou alternatiu, però el 47, per dir-li alguna bo també, hòstia, ha servit de dir, hòstia, molta gent, jo li havia explicat la història i no l'havia acabat de... I ara de cop amb això, hòstia, torna'm a explicar. I m'he fet un fart d'explicar el meu entorn, rotllo. Perquè, saps? Perquè de cop també és el xulo del cinema, no? Que et permet com entrar una mica, i és el que han pecat, no? Amb el personatge d'un heroi com és el Manolo, però jo crec que la voluntat que hi ha hagut també és de que empatitzis molt amb una sola persona. O sigui, al fer-ho tot més una persona que no una lluita, pots empatitzar. És menys documental, diguem, i més pel·liculero. I és el que té el 47. Mira, és que... La pregunta és que jo... Total, o sigui, aquesta pel·lícula es poden sentir, com has dit, molt identificats, no sol Torrebaró, perquè porta el nom d'un acte, d'una història de Torrebaró, però en aquesta pel·lícula es poden sentir identificats tots els barris perifèrics que vam acollir a famílies treballadores, xarnegues d'Andalusia, immigrants, tots els barris perifèrics es poden sentir identificats, i és que és el que t'he dit, una imatge val que m'hi parlo, una pel·lícula et posa la pell de gallina, ja està. El que també hi ha algunes crítiques eren sobre qui explica les històries normalment, sobretot a través de l'art i el cinema, és la classe alta, és la classe acomodada, i les classes populars, històricament, però encara en el present, han estat excluïdes, no?, de poder explicar les històries. De fet, només cal mirar els preus de les escoles de cinema per veure que és difícil, no? Llavors us volíem preguntar què en penseu d'aquesta afirmació. Si tu, per exemple, com a músic, l'has notat, aquest viatge de qui explica les històries, o tu, Joel, al barri, si tens gent que es dediqui a l'art o... Mira, jo és que el tema de la burgesia i tot aquest tècnic de l'Ajuntament és que et seré molt clar. O sigui, aquesta pel·lícula va sobre la desobediència civil i és una realitat. La desobediència civil en aquesta pel·lícula és una realitat, però no és la que volen vendre en aquesta pel·lícula. Ens parlen d'una lluita veïnal, però en aquesta lluita consistia a desobeir les lleis i desobeir les autoritats, i fa només una setmana i mitja va venir l'alcalde, la Jaume Collboni, amb els seus consellers a inaugurar una parada amb el nom de Manolo Vital. És que, clar, conseqüències, Com diuen ell, un referent de lluita a Torrebaró i no va ser segons ells. O sigui, que està molt bé. I que va estar detingut també, jo també ho penso, en aquell moment. Que jo també ho penso. Però jo dic que avui que tinc l'oportunitat d'aquí de la veu i dir el que penso, o sigui, jo crec que sou uns oportunistes i uns hipòcrites. O sigui, ho dic així. Avui dia empresonaríeu al Manolo Vital si fa això avui dia. Ja ho va estar, no?, de fet. Sí, és que, però va estar un juicio i te vas, o sigui, ¿m'entiendes? Però què passa? Avui dia, si fa això, empresonaríeu al Manolo Vital o el que ho fessi. Però com que ara és història, aquest noi, li feu homenatges. És una mica el que dèiem de quan es veu en perspectiva, es celebra, però en aquest present, com ara s'està denunciant a tota la gent que està lluitant per l'habitatge, en desnonaments també, doncs és el mateix. D'aquí 50 anys s'aplaudiran. No, però és això, no sé, és que aquesta burgesia són els responsables de la misèria que Torrebaró i tot el barri patim, o sigui, i són els que fan fora les nostres veïnes de les seves cases, com deies, i
tenen el morro de venir a Torre Baró a fer-se la foto de postureo, o sea, a presentar-nos com un aparador de la Barcelona turística. I perdona, Mónica, o sea... Ara sou una mena de merchandising del 47. Total, però no som el Torre Baró No som el Torre Baró d'aparador, ni sortim a les postals de Barcelona, ni som un barri amb força, o sea, som un barri de la força de sempre, que lluita per un futur digne sense l'etiqueta de periferia marginada i oblidada, m'entens? O sea, la nostra solidaritat sempre serà la nostra millor arma, però ara mateix us plantarem cara. I ja està, i si estic aquí, jo planto cara. I no creieu que precisament potser fins i tot aquest sentiment de que s'està instrumentalitzant la història del 47 com per romantitzar aquesta lluita veïnal i tal, pot encendre la metxa contrària de dir no, si voleu realment que hi hagi lluita veïnal encara en tenim per estona. Sí. Vull dir que no creieu que també pot ser una cosa que en aquest moment que tenim com molta desafecció política, que la gent no està mobilitzada, que pot servir per dir no, doncs ells ho van aconseguir, nosaltres també tenim coses per les que volem lluitar i potser tornem al carrer. Clar, el Joel ja ha contestat una mica amb la visió de Torre Baró, que jo ara mateix, com que no hi visc, no controlo tant. Però jo crec que tot el moviment per l'habitatge és un supermomentàs ara mateix, per exemple, tot el que s'està organitzant entorn al 23 de novembre, que serà una mobilització que jo crec que bastant massiva, tal. El 47 pot ser que hagi influït una mica, i pot ser una forma de dir que el que passava al 47 és el que ara estem fent i totes les ocupacions que s'estan fent de forma col·lectiva des dels sindicats i tal, és el mateix que segrestar un autobús. Vull dir, també són coses que tenen una part d'il·legalitat i molta part d'ètica, també, que no... I de drets humans, en el fons, no? I el que deies també clar, jo en el cas de la música, de com l'art... En el cas de la música, i jo crec que en el cas del cine, el cinema en si no, però en el cas del món dels podcasts, vídeos i tot això també està passant que cada vegada és veritat que com més accés té la gent a fer-ho, més sobredosis de tot, no? Que és el problema potser que tenim avui en dia, de que hi ha més cantants que mai, més podcasts que mai, més contingut que mai, les xarxes a mi només d'obrir m'agobien moltes vegades i tal, és un problema, però alhora ha sigut gràcies a que cada vegada és més fàcil muntar un podcast, no? Sí, és muntar, democratitzar també. I fer un concert, o fer un concert no sé, però fer un disc o el que sigui. A Torre Baró, per exemple, hi ha, ara no sé els noms, però dos xavals que són germans, els del bar, que s'ha muntat un estudi allà, i ara hi ha un estudi de música a Torre Baró molt, com es diu, de casa, diguem. Però jo crec que ha fet molt. Per exemple, també ja a Nou Barris es va decidir des de dalt, diguem, posar una escola que era com molt nova i tal, que és l'Oriol Martorell, que està a Canyelles, que és de música i tal, que és on vaig anar jo, on han anat els xavals aquests de Torre Baró i tal. I és veritat que allà, de cop, és una escola on s'integra la música dins de l'horari lectiu, no? I fas molta música i tal, i és pública. I llavors això va ser com un gran d'això, però també la gran majoria de famílies que hi han anat no són del barri. O sigui, també ha cridat a molta gent que ho ve allà, però ja ha sigut un gran què tenir en un barri com Nou Barris un projecte que molt fàcilment el podries haver posat a Sarrià o a Gràcia o a no sé què, en altres llocs molt més artístics, no sé com dir-ho, més cultes, diguem. És un clàssic de la innovació educativa. Ara em poso el barret de mestre, però que en barris que hi ha aquests problemes de cohesió social i de precarietat i tal, es facin projectes superpotents precisament perquè també atregui a un altre tipus de famílies en què pugui haver-hi aquesta barreja heterogènia i ha funcionat molt bé. En el cas del cinema, que ho visc d'una mica més lluny, però ja em passa una mica amb... Si volem fer un videoclip o el que sigui, és com... requereix tots uns recursos que això sí que és molt difícil d'aconseguir fer amb molt pocs mitjans, més do it yourself, diguem, sense una superproductora darrere, tal. I llavors hi ha aquest perill, que és el que ha passat tota la vida, que la història s'explica des de dalt, i llavors passen tot el que venim parlant, no? Que el del passat es romantitza, però el del present, segons què, no ens ficarem per aquí, perquè en veritat qui està financiant la pel·lícula és algú que no li interessa que anem per aquí, saps? Tot i així, volíem fer aquest apunt per parlar una mica de la plataforma L'Altra Ciutat, gestionada per Dani Ruiz, que és de la Trini, no? Sí, de la Trinitat Vella. I
relacionar una mica amb aquest discurs de és veritat que no tenim les estructures necessàries per fer cinema, art, mitjans de comunicació, el que sigui, si som pobres, però realment que creiem des d'aquí que si tens ganes d'explicar coses, Clar. tu pots trobar el mitjà i internet ens ha donat aquesta cosa meravellosa de poder-nos donar un altaveu de la manera que sigui i que jo tinc la sensació que si tens coses a explicar i les dius des de la veritat i ets bo, la gent t'escoltarà, no? Com passa amb l'altra ciutat, que està fent una feina molt meravellosa. Jo crec, parlant ara de l'altra ciutat, és un mitjà de comunicació al qual jo vaig col·laborar i és el Dani Ruiz, un veí de la Trinivella, i és apropar un públic molt jove a aquest veí i a part que apropa al públic jove que a lo millor aquest públic no està metido en ningún moviment social ni en nada i s'assabenten de tot el dia a dia del barri, de tot el que passa, de les lluites comunitàries obreres, mitjançant aquests vídeos de les xarxes socials. I jo crec que ara, parlant de les xarxes socials, les xarxes socials ens donen com un potenciant per alçar la veu i per donar, oye, que Torre Baró existe, ¿sabes? En plan, o Torre Baró, o Canyelles, o no barris en el districte en general, ¿sabes? Som la periferia, però la periferia existe i resiste en general, ¿sabes? Que les xarxes socials ens donen com un alçar la voz, un podcast, una ràdio, lo que sea, ens dona com, la força aquesta, ¿sabes? I de fet, més o menys, jo crec que estiguem aquí fent això ja és un avenç respecte, o sigui, fa 20 anys hauria sigut molt més difícil com trobar-nos gent jove i que la productora, que no hi hagués aquí, o sigui, que des que he entrat aquí per venir al podcast, amb tothom qui m'he creuat, era molt del nostre rotllo jove, no sé què, sinó, quan he anat a Catalunya Ràdio o altres mitjans com molt així, potser sí que acabes parlant amb algú jove que li han donat un programa uns minuts, no sé què, al becari, però hi ha molta institució, diguem, darrere, i això sempre és diferent. Ens hem d'aprofitar. És el que fem. I jo crec que les xarxes socials donen molta força i a Nou Barri no sols, a l'altra ciutat també hi ha molts projectes autogestionats per joves, al Novarrienc, al novarris.info, que és la revista digital que dona peu a que els veïns escrivin articles. Està molt bé. I és molt guai que existeixin aquí aquestes xarxes per donar veu als barris perifèrics. Està molt guai. De fet, mira, et volia preguntar si els mitjans aquests que dieu que publiqueu des de Nou Barris ho fan en català, perquè el Manolo a la pel·lícula del 47 surt, no?, que és nascut a Andalusia, que ve aquí, aprèn el català perquè s'enamora d'una catalana, no? És una història com molt romàntica, però no sé quina relació hi ha actualment entre la llengua i el barri, si la relació que teniu vosaltres amb el català és aquesta, de parlar-lo molt sovint, no, amb els veïns, en els vostres cercles socials. Bueno, a Torre Baró hi ha diverses situacions amb el tema del català. Jo, per exemple, a l'associació de la gent gran a Torre Baró, jo vaig els dilluns i dijous a aquesta associació, faig barri amb aquesta gent, que té molta experiència de lluita, és una associació de gent gran, i vaig dilluns i dijous a fer labors, vaig a fer costura amb aquesta gent i m'ensenya, molt fer barri, no? I, per exemple, jo què sé, oye, que he fet aquest article, no sé què, i quan llegeixo alguna cosa en català, perquè jo milito moltes vegades en català, i quan llegeixo algun article, de vegades el tradueixo, jo, per exemple, oye, que te lo traduzco, no sé què, i em diuen, oye, no passa res, llegeixo en català que ho entenem, i jo... I m'ho demanen, llegeixo en català que no passa nada, però jo he vist com... També he sentit veïns dir coses com, oye, como vea un cartel de las fiestas mayores en català lo arrancaré. I aquestes dius a Torre Baró existeixen. Però també el català a Torre Baró és complex. Perquè som... Ja ho diu, la pel·lícula ho representa, això, són veïns amb molta lluita detrás i són xarnegos, i ja està. Van aprendre al Manolo per amor, altres per reivindicació i altres obligats, ja està. Però el que és els joves, des de Torre Baró, parlem i entenem el català. Jo t'estic parlant i t'entenc el català. I a qui critica des d'una pantalla, al Torre Baró, no sé què, li diré jo li dic que aquesta gent que no s'amagui detrás d'una pantalla, perquè Torre Baró continua lluitant pel barri. En català, en castellà, no obstant això, no passa res. Continuarem lluitant. Català, castellà, no passa res. Ja està. Clar, jo que he viscut també en el mateix barri, però jo tenint
jo era tenia l'etiqueta en la meva infància del català, o sigui, érem els catalans, diguem, Clar. a Catalunya, no?, al mateix temps, érem en un barri on era... Per què? Perquè la majoria de gent no ho era, no? O amb els nens, amb els xavals del barri, doncs no es parlava català quan anàvem al Campillo a jugar o el que sigui. Clar. Però... I jo crec que en aquest tema, que a mi, diguem que perquè després jo he fet música, he sigut molt defensor jo sento que el català és una de les meves lluites, però al mateix temps també jo sóc molt crític amb com es defensa el català o què és defensar el català, perquè jo crec que és una mena d'opressió, no? L'opressió lingüística, diguem, de formar part d'una llengua minoritària, que no té el poder que té el castellà o el que sigui, no? Bueno, ja ho sabem, això. Però al mateix temps no és l'única opressió que vivim a Barcelona ni a Catalunya, no? I xoquen moltes altres. Hi ha una altra opressió que és la de perifèria. I llavors jo crec que quan es xoquen dues opressions d'aquestes i pot semblar que hi ha una mica de contradicció o rifirrafe, diguem, el millor que pots fer és calmar-te molt i molt poc prejudici cap a una banda i cap a l'altra, no? Perquè a mi no m'agrada gens quan diuen no, és que els catalans són, i generalitzen, i són rics, o són burgesos, o són fatxes catalans, diguem, que van en contra del castellà i tal. Tampoc m'agrada gens quan generalitzen que la perifèria és anticatalana, també fatxa per l'altre cantó, diguem, i que en tot arreu hi ha persones, sí, però que en tot molta calma, i jo no sóc un gran defensor, tot i que canto en català, penso en català i per això ho faig, diguem. Crec que ens hem de calmar, o sigui, crec que tot el moviment del procés i tal ens ha exaltat molt i és un pèl perillós quan només tens una lluita, diguem, una opressió al cap, saps? Que és la que normalment vius tu. Però no tens en compte de dir que hi ha moltes altres coses, a part d'això. O sigui, com... I que potser no és la manera, tampoc. No. Sí, no, està clar que el conflicte existeix perquè en Joel ja ens ho ha deixat entendre una mica, que el conflicte amb la llengua és latent, però sí que és això que dèiem, no? Que a vegades des de fora s'assumeixen unes coses que potser no són ni tan blanques ni tan negres, perquè realment, vull dir, el dia a dia a Torredembaró és molt complicat. Però bueno, podem seguir. Clara, tu, Joel, sí que vius a Torredembaró, i tu, Guillem, ja no. Llavors, el que comentàvem potser una mica al principi del capítol, que és la vostra intenció a la vostra vida és seguir sempre, en el teu cas, Joel, al barri, o potser tu, Guillem, tornar-hi, o quina relació teniu pensada en el futur tenir amb el barri, no? Perquè també la gent que ho heu viscut d'aquesta manera és important que hi sigueu, d'alguna manera. Jo, personalment, jo vull viure a Torredembaró, jo vull seguir lluitant per Torredembaró. Em costa, a vegades, estic molt cansat de ser a Torredembaró, sí, em costa, i me canso de ser a Torredembaró, però estic molt orgullós de ser jugador de perifèria i em dóna igual el que em diguin, i seguiré lluitant per Torredembaró i ser la força, i sobretot, que quede clara aquesta frase, sent la força de canvi de nous barris i dels barris, ja està. Clar. Jo et voto com a futur president de l'associació. Quan torni a viure allà, jo... Tu pots tornar a viure allà, eh? Sí, bueno, sí. Clar, jo des que vaig marxar vam anar a Gràcia i vaig marxar prou d'hora de casa de mons pares, que van seguir a Gràcia, i llavors he viscut la vida que vivim la majoria de joves de classe obrera a Barcelona, que és anar canviant de barri. Cada cop més lluny del centre. Sí, bueno, agafant oportunitats, no? He viscut a Santaco, he viscut a Roquetes, també a prop, sota el castell de Nou Barris, ara al Carmel, he viscut al Guinardó, bueno, i al final, o sigui, com que costa molt i és un dret que hem anat perdent, que és el dret de dir on vull viure, no? I costa molt... Agafes oportunitats, però no és tan fàcil dir on vull viure i tal. Primer, per com estan els lloguers i tot això i les oportunitats que hi ha, no? I no només els lloguers, sinó el que et demanen, no? Tenir un contracte, que no sé què, tal. I després perquè bueno, també, que això és natural i ha passat sempre i passarà sempre, que a part de decidir on vols viure, és amb qui vols viure, no? I amb aquest nucli familiar que vols fer, que amb mi ha anat canviant una mica, però
has de tenir afinitat a l'hora de dir anem a viure a Torrebaró. I jo el que m'he trobat és que jo sempre he volgut tornar. Jo tinc com una mena de trauma que cada cop que vaig a Torrebaró a passejar, a mirar el bar i tal, penso, és que jo vull aquí, jo vull estar aquí, jo vull estar aquí, però el que em trobo la dificultat és també com que el meu entorn més proper, amb qui vull viure, em vulgui viure allà, no? També, perquè és perdre, és allunyar-te, saber tot això que explicava el Joel, no? I llavors, jo estaria molt disposat, però... Bueno, i llavors... Jo sol diré que volem a la Dala, a Torrebaró. Segur que hi ha gent maquíssima que pots conèixer i volem fer per família. exemple, a la Dala, a Torrebaró, ja està. Ara vam anar l'altre dia a celebrar l'aniversari de la meva germana i amb tot el 47, que ha remogut molt la família i tot, vam anar allà. Vam anar a Font Moguera, al Campillo i tal, i llavors vam parlar amb els veïns i tal, i s'han obert noves portes a que ojalà pugui sortir una oportunitat en què... És que jo, també sembla que parli molt en clau del nucli familiar, no sé, perquè a mi tampoc m'agrada parlar molt de la meva intimitat, com de dir la meva parella o visc amb 3 persones que no sé què, saps? No. Per acabar us volem fer una pregunta, si és que creieu que el 2024 es podria tornar a donar una mica aquest clima, no?, d'acció directa, com de segrest d'autobusos, etc. Tot això que planteja el 47, veient també com estem amb això, el moviment per l'habitatge, s'apropa una una gran manifestació el 23 de novembre. Una possible vaga. Possible vaga, però tampoc vull dir-ho sense d'això. No sé, creieu que es pot donar un altre 47? Jo sol diré que queden molts 47 per segrestar i la meva frase jo acabaré com esta, o sea, no barri no se vende, no barri se defiende i Torrebaró és part de no barris, ja està, o sea, total, ja està. Jo, escoltant el Joel amb 16 anys, sent de Torrebaró i en tot això, penso que sí. Ja està, Hi ha dies que costa veure, dir, hòstia, ojalà tornessin, no?, aquesta nostàlgia de, hòstia, tot el que es va fer, tot el que... Però jo, si els joves pugen així, o pugem així, i tant, sí, hi ha molt a fer, i tant de bo siguin molts 47s, no?, que no sigui una única història, sinó molt... I també per acabar, perquè ho tenia al cap i després se m'ha oblidat, jo també era com un mini tema sobre la taula, un parèntesi, si és mig pregunta també al Joel, com ens passa una cosa a Barcelona, i en concret als barris més oblidats per l'Ajuntament, que hi ha aquest risc constant de gentrificació, no? Perquè dins del procés de gentrificació és abandonar un barri, que baixi tot, llavors comencen a comprar les cases, el tornen tal... I jo quan vaig a Torrebaró i veig que el Campillo ara està cobert... Sí, és increïble. Abans era un solar de sorra. Això agraïm, però és que ha costat molt també que estigui cobert. O sea... Clar, o aquest carrer de sorra que dic a la cançó ja no és de sorra i és asfaltat, ja... i és a Collserola i tal, jo penso, uah, que guai que passi tot això, però a Barcelona en general, però en concret a Torrebaró ens passa aquest complexe de, que si som massa bonics, aquest perill de que si som massa bonics es convertirà en Vallvidrera, perquè és que al final Torrebaró de situació és l'altra banda de Collserola. Sí. L'altra banda de Collserola és el mateix de Torrebaró, però ultra mega mansions, tal. I a Torrebaró, un possible futur que jo no li desitjo i que s'ha de defensar molt és que no passi això, perquè en veritat és una qualitat de vida molt gran. No arriba al metro, no sé què, tal, però... Fem campanya en contra de Torrebaró, perquè no aneu a viure a Torrebaró. És el pitjor barri de Barcelona. És el pitjor, no vingueu. No vingueu, us robaran. Sí, ja I m'explico. perquè Torrebaró quedi bonica, o sea, hem de lluitar. Però, per exemple, perquè Torrebaró quedi bonica. A mi m'explicaven que hi havia uns russos que havien comprat una part del valle, deien de... Bueno, no sé. No sé si és un perill ara mateix o una preocupació més gran. Dona igual, però és que Tourist Go Home a Torrebaró no vingueu, ja està. Torrebaró pot quedar molt bonica, però perquè quedi bonica lluitem molt, i passa molt de temps perquè quedi bonica, saps? I jo què sé, per exemple, lo del Campillo, perquè està i tal, o sigui, ha passat com 4 anys, i des que hem demanat que està el Campillo. Però bueno, que total, o sigui, Torrebaró, Airbnb, por favor, no, ja està. Torrebaró, yayas cosiendo y
poco más. Y tomando un cafelito en la terraza, y poco más. Home, doncs amb això crec que tanquem el programa, no, Laura? Doncs sí, Joel, Guillem, moltes gràcies per venir. A vosaltres. Crec que han Gràcies a estat vosaltres. històries superemocionants. A els nostres oients, moltes gràcies per escoltar-nos des de casa. Això és Com dir-t'ho, el podcast de l'Escola Guillem Agulló. Moltes gràcies. Gràcies.